Jo crec que hi ha dos tipus d'humor en el teatre o en el cine. Hi ha el que t'abadeix, o sigui, el que et distreu parlant-te d'una altra cosa perquè no pensis en les coses complicades o sèries que t'estan passant, o l'humor que et parla d'aquest, o sigui, que et parla d'aquestes coses complicades però amb ironia. En el cas de L'Encarregat va per aquí. N'hi ha molt. L'Encarregat és una obra de 1959. En tot cas, per mi és curiós que una obra escrita el 1959 quadri tant amb coses que estem vivint ara. 7 o 8 anys enrere veies un sense sostre pel carrer i era un món que t'era molt distant. Ara fa pocs anys que ho veus i ho tens tan a prop, però tan a prop vol dir que la possibilitat de que tu un dia arribis a aquesta situació existeix. Llavors L'Encarregat, una mica aquest tema, o sigui, amb un pis ple de trastos, amb una mena de principal o de semisòtano d'aquests, hi viu un tio que no treballa, que es dedica a arreglar trastets i que és molt especial, i un dia salva en una baralla fora, a la porta d'un bar, rescata un tio que l'estan a punt de pallissar i el porta a casa i li diu que si es vol quedar a dormir, que es quedi a dormir. En tot cas és això, jo crec que és una persona que no treballa i que està ociosa arreglant coses, una persona que treballa, que és el propietari, i una persona sense sostre, que és, per sorpresa seu, rebut amb hospitalitat en un lloc. Uns actors parlant d'un tema que ara ens toca, o sigui que hi és, que està aquí. Està aquí, mal ens pesi. Està aquí i uns el sentim més a prop, altres més lluny, però tothom el percep diferent de com el percebia fa 10 o 12 anys. Amb una sensació de proximitat molt bèstia, per moltes raons, per el que he dit abans de com escriu a Pinter, o com jo crec que almenys com jo entenc que s'ha de fer Pinter, i a més amb l'espai lliure, que això hi ajuda, perquè aquest tipus de treball amb un altre espai, amb una sala molt gran, això és més complicat. Llavors, aquí realment es pot fer un treball en què aquesta aproximació que fa Pinter a la realitat realment l'espectador la pugui percebre. Amb un extraordinari sentit de l'humor anglès. Vull dir anglès en el sentit de que és aquest sentit de l'humor subtil, irònic, però molt potent.